Pensem-hi un moment. Un ou, un objecte gairebé perfecte que veiem cada dia i que sembla d'allò més simple. Però la veritat és que darrere d'aquesta closca tan humil s'hi amaga una història increïble sobre com funciona el nostre sistema alimentari global. Avui farem precisament això. Trencarem la closca per descobrir què hi ha realment a dins. Aleshores, la pregunta és clara. Què cal exactament per produir aquest ou industrial que trobem a qualsevol supermercat? La resposta, veurem, ens portarà a un viatge fascinant, però a l'inversa. Des del plat anirem estirant el fil fins a arribar a les entranyes del nostre món industrial. Som-hi, doncs. Aquest viatge no comença en una granja verda i bonica, ni de bon tros. Comença dins d'una xarxa industrial que és molt més complexa del que ens imaginem. I el primer pas, la primera peça del trencacloses, és la mateixa fàbrica on viuen les gallines. El punt de partida és el que s'anomena una fàbrica de gallines. I només amb el nom ja tenim una pista, oi? La mateixa estructura d'aquell lloc ens revela la seva naturalesa. No és un entorn agrícola, és un entorn purament industrial. Està feta de metall, de plàstic, de formigó. Aquesta és la cadena, una cadena que va cap enrere. Comencem per la fàbrica, el pas 1, però per construir-la calen els components del pas 2. Aquests components, al seu torn, necessiten la C del pas 3, i aquesta C ens porta directament a les mines de ferro i carbó del pas 4. De cop i volta, un simple ou ens porta directament a la mineria pesant. I per si no n'hi hagués prou, hi ha un element que ho connecta absolutament tot, que ho cus tot plegat, l'energia. Cada etapa d'aquest procés, des de treure el mineral de la terra fins a encendre els llums de la fàbrica de gallines, consumeix una quantitat d'energia colossal. I aquí arribem a un punt clau. Tot aquest sistema funciona gràcies als combustibles fòssils. Una plataforma petroliera enmig del mar i una refineria a la costa són tan part de la recepta d'aquest ou com la mateixa gallina. Sembla increïble, però és així. Molt bé, ja tenim el continent, ja hem vist l'estructura, però i el contingut? Què passa dins de la fàbrica? Més concretament, què mengen aquestes gallines per poder produir ous a aquest ritme tan intensiu? Bé, una gallina en un entorn natural menja una mica de tot. Cucs, llavors, herba, insectes, una dieta variada. Però en el sistema industrial oblidem-nos de tot això. La seva dieta se substitueix per uns pellets processats, dissenyats per a la màxima producció. I aquests pellets tenen dos ingredients principals, cereals i proteïna de peix. Primer, els cereals. I atenció, no parlem de camps petits i bucòlics, parlem de monocultius gegantins. I això què implica? Doncs, tractors enormes que cremen combustible, fertilitzants i biocides químics per mantenir la producció i envasos de plàstic per a tots aquests productes. I tot això, d'on surt? El combustible, els químics, el plàstic... Doncs sí, un altre cop, tornem a la refineria de petroli. Però amb els cereals no n'hi ha prou. Per assolir aquells ritmes de producció tan bèsties, cal un extra de proteïna. I aquí, la història fa un gir, diguem-ne, inesperat. La font d'aquesta proteïna és el mar. I aquesta cita de la font que hem analitzat és que és duríssima. Resulta que flotes pesqueres industrials van a buscar aquest peix a les costes de països on la població local, precisament, necessita aquesta proteïna per sobreviure. És a dir, s'està traient menjar de llocs on la gent passa gana per convertir-lo en pinso per a gallines a l'altra punta del món. La ironia és brutal. Clar, tota la justificació d'aquest sistema tan complex i amb tants costos amagats és sempre la mateixa paraula, eficiència. La idea que gràcies a la industrialització produïm més menjar per a tothom. Però, és realment així en el cas dels ous? Aquesta és la pregunta del milió, la idea que sustenta tota la indústria. La lògica sembla impecable. Ho centralitzem tot, ho industrialitzem tot i així augmentem la producció. Però la realitat, segons les fonts, amaga un matís molt, molt important. I aquí ve la gran sorpresa. Aquesta afirmació ho capgira tot. El que va fer la industrialització no va ser necessàriament crear més ous en termes absoluts. El que va fer va ser concentrar tota la producció en molt pocs llocs. Va treure les gallines dels patis, de les cases de pagès, de la vida quotidiana de la gent, i les va tancar en aquestes fàbriques. I aquesta concentració massiva, aquest amuntegament, és clar, va tenir conseqüències directes per al benestar dels animals. Es van crear unes condicions de vida totalment antinaturals, estressants i que a més són un brou de cultiu perfecte per a malalties. Bé, doncs ara és el moment de fer un pas enrere i ajuntar totes les peces que hem anat descobrint. Ara veurem la fotografia completa, tota la xarxa global que s'amaga dins d'un simple ou.
I el que veiem és realment increïble. Un ou, un sol ou, està connectat directament amb la indústria minera, amb el sector energètic, amb la manufactura passada, amb la indústria petroquímica, amb l'agricultura industrial a gran escala i, per descomptat, amb una xarxa logística global de vaixells, trens i camions. És una xarxa immensa. Aquesta és la gran conclusió de tot plegat. Aquest objecte tan quotidià és en realitat la punta de l'iceberg d'un sistema global que té uns costos ambientals, socials i ètics enormes, però que normalment queden completament ocults a la nostra vista. Així que la pròxima vegada que tinguem un ou a les mans, potser val la pena preguntar-se no només què estem a punt de menjar, sinó de quin món, de quin sistema formem part. I sobretot, fer-nos la gran pregunta: què més s'amaga darrere dels altres aliments que omplen els nostres plats?